Els nadons dels 0 als 6 mesos es troben en l'etapa evolutiva de major fragilitat en totes les àrees del seu desenvolupament. Així doncs, la dependència vers els seus cuidadors primaris esdevé la característica principal dels éssers humans en aquesta etapa. Per aquest motiu, es deve de vital importància oferir al nadó un entorn afavoridor per tal que el seu desenvolupament es doni amb total garantia. Quan els pares es separen, els nadons no saben què està passant perquè no tenen la capacitat cognitiva per poder elaborar i comprendre aquesta situació. Si bé, sí que senten els canvis emocionals i la tensió que viuen els pares. Per tant, la premissa bàsica seria la d'oferir-los tranquil·litat i seguretat. En aquesta etapa, entre els 0 i els 6 mesos, els nadons estan desenvolupant el seu sistema sensorial i perceptiu. Essen l'oïda i l'olfacte els sentits que primer es desenvolupen. Així doncs, estar en contacte freqüent vers el seu cuidador primari garantirà el seu sentiment de seguretat i l'estabilitat en el seu entorn. Per tant, cal tenir cura en les rutines i els horaris del nadó i en el temps i la freqüència de les alternances entre els cuidadors. És important respectar els objectes als quals el nadó està acostumat, la roba, les joguines, el cotxet, i no modificar-los durant el sistema de contactes. El nadó necessita d'una interacció freqüent amb el progenitor que no sigui el cuidador primari en aquesta etapa per a que comenci el desenvolupament de l'aferrament. Si no, aquest podria convertir-se en un estrany. L'aferrament és el vincle efectiu que el nadó estableix amb les persones que cobreixen les seves necessitats, el cuiden i li donen seguretat emocional. Aquestes figures s'anomenen figures d'aferrament i generalment són la mare i el pare. A més, existeix una jerarquia entre ells, ja que es parla de cuidador principal, que és la persona per la qui el nadó sent preferència, i que sol ser el cuidador que roman major temps dedicat a la cura del nadó. L'establiment d'un aferrament segur esdevé cap dalt pel desenvolupament del futur infant i la salut mental del futur adult. En conclusió, en aquesta etapa recomana un sistema de contactes amb el cuidador no principal d'una freqüència elevada i d'una durada limitada i condicionada a les necessitats al nadó.